Aquesta és la 11a Bienal d'Art Leandro Cristòfol. La Bienal d'Art, de fet, és una bienal que precedeix fins i tot la història de la Panera. La primera bienal es va fer l'any 97 i la Panera no es va inaugurar fins l'any 2003. Així doncs, la Bienal era un projecte municipal que sorgia amb la idea de fer una radiografia cada dos anys de què passava en un territori més o menys proper en relació a art contemporani, artistes sobretot emergents. I després una segona part que era com d'aquesta manera, després de fer aquesta radiografia, es podria decidir com s'anava construint de mica en mica, d'una manera molt modesta però constant, una col·lecció municipal en relació a artistes contemporanis joves. En aquesta 11a edició semblava que un esdeveniment que volia ser un esdeveniment que fes una radiografia i que acabés patrimonialitzant també aquesta radiografia i que per tant acabés consolidant un fons d'art que volgués ser representatiu, necessàriament havia de ser una acció coral, necessàriament havia de ser una acció que tingués moltes veus. I per tant, en aquest sentit, vaig voler acompanyar-me de dues persones més per fer una comissió de comissariat. Això ja va passar en la 10a edició. En aquesta 11a edició, la comissió de comissariat la conformen el David Armengol i la Júlia Morandeira. Però, a més, també és un moment de visibilitzar projectes de llarg recorregut que té la Panera, com són el centre de documentació, en aquest cas, tot el que és el projecte editorial que es presenta en el marc de la Bienal, el selecciona l'Anna Roger. I també un projecte que ha començat fa ja un parell d'anys, que és el projecte Javelina, que és aquest projecte en el que volem també treballar amb el territori per veure de quina manera enfortim el territori, tant a nivell d'artistes com de projectes, com d'institucions, com de comissaris. I en aquest sentit, els responsables del projecte Javelina, que són el Jordi Antas i l'Antoni Jové, seleccionen sempre un artista. La Bienal té un segon moment, que és aquest moment de patrimonialització, i en aquest segon moment encara s'incorporen dues veus més. D'una banda, un perfil de comissariat que sigui completament extern a la selecció, que pugui veure la Bienal amb uns ulls completament nets, en aquest cas és l'Alexandre Laudo, i després, com no podia ser d'altra manera, també el director del Museu d'Art Jaume Morera, on al final acaben en aquesta col·lecció per ser gestionada, també forma part d'aquest jurat que acaba seleccionant quines són les peces que s'adquiriran. Davant l'encàrrec de comissariar la Bienal, bé, nosaltres vam pensar doncs, poder oferir una radiografia el més precisa possible de les arts visuals, no? en l'àmbit català i àmbit estatal. Això ha donat doncs, aquest llistat d'artistes que podeu veure. És una exposició que no té un tema, no? No, com sempre passa, no? Amb aquest tipus de propostes contextuals, no? El que intenta és oferir un panorama, no? Un panorama on es barregen pues, maneres de fer, maneres de pensar, com registres de presentació, i la posada en escena el que implica és doncs, establir tota una sèrie de relacions entre les obres que, com deia, no es llegeixen des d'unes temàtiques dominants, sinó de formar part d'aquest moment, no? de l'art contemporani. En el moment expositiu de la Bienal, que el que fa és presentar el treball de diferents artistes, però que no té un fil conductor determinat, sinó que l'únic que fa és radiografiar, no? Fer una fotografia del moment, te n'adones que hi ha com uns fils conductors que passen sols gairebé, no? Que no s'han buscat voluntàriament com a comissariat, però sí que han anat com apareixent. D'una banda, és de quina manera els artistes treballen els materials de maneres molt diferents a com s'entén des de l'escultura tradicional. Veiem doncs, des d'artistes que incorporen material orgànic, material que serà efímer i ho saben en el moment en què l'incorporen. Aquest tipus de material efímer que s'incorpora d'una banda, però després també aquest altre tractament de materials com pot ser la incorporació de materials preciosos, com tenim la Joana Escobal, que treballa amb plata, amb coure, amb or, treballar l'alquímia d'aquests materials, com aquests materials es transformen, com ella mateixa vol fer l'aleació entre l'or i el coure perquè sigui una aleació feta de manera manual i que ella pugui controlar com està canviant l'energia d'aquests materials i com està traduint-se això també en el treball. Diguéssim que jo crec que ens trobem en un moment on la matèria té una presència molt orgànica, molt performativa, molt vivencial. Després hi ha altres propostes pictòriques, per exemple, hi ha
això, no? Hi ha propostes que també tenen un compromís polític i social fort i vinculant doncs, aspectes doncs, de la pròpia història o de la pròpia, el propi context social. No? I bé, això és el que intenta oferir la Biennal, una lectura possible de llegir les arts visuals des d'un context molt concret, no? Que en aquest cas és Lleida i que per extensió és el context català, i que per extensió seria a nivell estatal. No? Aquesta manera de treballar amb els materials, diferents maneres de treballar amb els materials, és una cosa que destaca bastant en aquesta Biennal, sense haver-ho buscat explícitament. I alhora també destaca el fet que hi ha molts artistes que treballen amb l'immaterial, no? Amb la performativitat. D'una banda tenim el poeta que és en Maria Salgado, tenim també la Mercedes Espilicueta, que treballa molt amb la performativitat, amb la performance, amb la paraula, amb la potència política de la paraula, però tenim també, per exemple, el Daniel Stigman, que tenim aquí ara mateix, que, tot i que no és immaterial, la seva proposta, ni molt menys, perquè tenim 20.000 quilos de pedra sota els peus ara mateix, sí que la presentació és una presentació molt performativa que espera molt aquesta reacció de l'espectador, no? Que és el que l'espectador es trobarà quan entra en aquest espai i de quina manera viurà l'experiència, aquest moment experiencial en la instal·lació. Per la presència performativa que té la selecció d'aquest any, no? També com a cloenda, Maria Salgado també tancarà amb una performance, no? Ja que les seves obres, tot i formar part de la sala i del treball expositiu, tenen una potència temporal que demana d'aquests temps, no? Llavors el programa d'activitats ens permet com incloure doncs totes aquestes coses que tenen un temps d'atenció i d'escolta concreta.